En Joan Vilar de Bo. Bueno, perquè potser és el més econòmic que podem fer. No les coses més baratetes i és el nostre pressupost no dona per més. Bueno, ho vaig intervalant. Hi ha anys que corro, hi ha anys que no. Més que tot hem fet una mica de clàssics, però ara que ens donen l'oportunitat doncs, per fer regularitat d'esport, pues, ho aprofitem. I tot el que porta gasolina. Principalment, ja dic, els cotxes és el nostre. Jo acompanyo el meu fill i el meu fill m'acompanya a mi perquè tots dos correm. Corre més ell que jo, segur. Disfrutar, el principalment és disfrutar. I que la gent s'ho passi bé i que tinguem un bon dia i un bon ambient. No desitgem moltes coses més. Home, jo no aspiro a fer grans coses, Faig més per poder pel meu fill que no pas per mi.